En Comú Podem va commemorar aquest dissabte els 40 anys dels ajuntaments democràtics. Ho va fer en un acte a Can Marfà, on va recordar la candidatura del PSUC, que es va presentar el 1979, i l'evolució i també decisions de la formació al llarg dels anys. Sota el lema "Venim de lluny i anem més lluny encara", En Comú Podem Mataró va celebrar aquest dissabte un acte per commemorar els 40 anys dels primers ajuntaments democràtics a l'abril del 79. Un acte que va reunir a representants de les diferents forces que aglutinaven en aquell moment el SUC i que va comptar amb parlaments de persones que han anat formant part de les diferents candidatures a Mataró des d'aquell any 79 i fins a dia d'avui. Sergi Morales, cap de llista per En Comú Podem Mataró a les properes eleccions municipals, va voler remarcar certs paral·lelismes entre el SUC d'aleshores i la formació a la que actualment representa. Afirma que molts d'aquells partits que es van desvincular del SUC per agafar un altre camí tornen ara a estar junts sota el paraigües d'En Comú Podem. En aquests moments estem davant d'un fet històric perquè partits com de tota la gent que venia del SUC, com Iniciativa per Catalunya, com Esquerra Unida, com el SUC Viu, com la gent de Podem Catalunya, estan novament aglutinats en aquesta formació que és En Comú Podem, per aprofitant tot el passat històric d'aquesta gent, històrica que va donar, en molts casos fins i tot la vida, d'una lluita per aconseguir la democràcia, per agafar empenta de cara a les municipals i per commemorar aquests 40 anys d'Ajuntament Democràtic i de la lluita i dels valors i dels ideals del SUC. L'acte va reunir a diversos militants històrics de partits vinculats al SUC. Es van exposar les llistes de les diferents candidatures presentades en les eleccions municipals des del 1979 i també durant la presentació es van ensenyar fotografies dels inicis del SUC a Mataró.